transparència, poder, poètica, l'imprescindible per provocar l'emoció. Jo quan llegia el llibre, jo m'emociono, jo quan llegia el llibre m'adonava que estava fent un viatge, un recorregut per la vida i per l'ofici de la persona i de l'intèrpret, i al mateix temps les dues coses anaven i van estretament lligades l'una de l'altra. Podreu veure com la veu de l'Anna s'ha anat formant, totes les curiositats que l'han acompanyat, com ha desenvolupat les possibilitats que l'ofici d'intèrpret li ha posat a les mans i com la veu se n'ha beneficiat. Normalment l'intèrpret no n'és conscient del resultat, l'efecte que produeix el treball final a l'espectador, a l'oient. La certesa que jo sabia cantant. És més, sabia que ho era. Me'n sentia i així ho expressava quan em feien la pregunta de torn. I tu, maca, què vols ser de gran? Jo sóc cantant. A la meva veu li agradava el jazz. Els estàndards del jazz em tenien molt ben acostumada a acampar la veu allà on li venia de gust. Les classes de clàssic eren com una mena d'ofec, un càstig vocal, una repressió, els sons que en nom d'una estètica no estaven permesos d'emetre. Allò era massa rígid i jo massa rebel. Quan vulguis afegir qualsevol cosa, tu li vas posar. Vull parlar de la veu i m'alimento d'allò viscut per escriure les ratlles d'aquell llibre. I mentre ho faig, recordo cada vivència. Les seqüències viscudes al llarg de 30 anys se'm representen com vinyetes d'un còmic i és quan les repasso una a una que se'm configura el seu conjunt i entenc el sentit de l'argument. Sembla com si algú hagués manat i disposat meticulosament l'ordre dels esdeveniments i, en canvi, aquest algú només puc haver estat jo. La providència, la sort o l'atzar som nosaltres mateixos, el resultat de les nostres accions. El cant ha estat la via més natural per expressar-me i comunicar. Música i veu són dos míssils que travessen ràpidament l'epidermis de qui l'escolta i arriben directes a la fibra que vols tocar. La resposta de l'espectador no es fa esperar quan l'actuació és en directe. L'intèrpret identifica l'efecte que sorgeix, o no, la seva actuació i disposa de dades actualitzades a l'instant, les quals poden modificar per millor i pitjor la seva actuació. Són tants anys. Tu me'n dus més, per això jo en duc 30. Quants anys portes a l'escenari? Jo 33. 33. Jo crec que totes les coses que explico al llibre, tots aquests moments que et passen pel cap, qualsevol de vosaltres, dels actors... Tan encomanadís que desconcerta. Et penso en ritmes de complicitat, amb esclats de paraules i silencis que puntuen 20 anys d'esforç tenaç per descobrir què hi ha rere els miratges i fer de cada instant l'arrel d'un somni. D'on vens i on vas? La música i la veu t'han fet com ets, i els èxits i els fracassos t'han omplert les butxaques de cançons i han traçat el perfil que et representa, el que podrien dir-ne la teva ànima, un tarannà i uns gestos i el desig de convertir la vida en una llarga cadència que provoca i acompanya. 20 anys, Nina, 20 anys. I ara que el joc d'aquesta nit que ens regales en plena de misteri el misteri, deixa'm dir-te, baixet, que el teu record em mulla els dits d'aigua de llum i és una melodia, un recer d'esperança i un secret que em ressona a la veu ara que sol de casa estant i amb música de fons.